que ella en salut és una nit com esta, és a dir, la nit de la presentació de càrrecs per a les festes de morts i cristians de 1999. Don Juan Emilio Brujillo.
señores y señores. Esta vid, les paraules que son historia y poema en la lengua del mantenidor, pero tal de sacar la festa de muertos cristianos. Antonio ustedes. Participant d'aquesta alegria dels experts que, sense poder contenir-se, esclaten forts el dia del mig any del paisatge, sense poder esperar 6 mesos més. Ja està la festa al carrer, ja comença a anar anant la desfilada de comparses als sons de les marxes mores i cristianes. Comencem el dissabte en la entrada de les bandes, d'eixos músics que mos donen la benzina de la festa. Ens rebem acollidorament, conscients de que sense ells no hi haurien festes. I ells van al mateix temps contagiant-se de l'esprit fester avui en dia que es manifesta a tot arreu, perquè, com diu el Bernat, qui no té la destra no té la festa. I amaneix a l'endemà el dia gran. Esclata el lluminós matí a la mateixa hora, un mateix dia de l'any litúrgic, diumenge de Quasimodo, quan el canonge ardiaca de la catedral de París anava a dir la missa de descobrir, trobar un culte informe, que era una criatura abandonada i que arreplegà i batejà amb el nom de la festivitat i que és un dels personatges més famosos de la literatura universal. Ha començat les festes de l'any 50. I hem arribat també, amics, al final d'aquesta exposició. Desitjant que vos hagi agradat i agraïm-vos la vostra atenció, acabe així desitjant-vos a tots unes molt bones festes 99 i als capitans en particular un esplendorós comandament. Moltes gràcies.